de Fernández i de Germales i hem fet un volcán perquè ens agrada molt. Som alumnes de tercer i l'hem fet nosaltres al volcà. I treu lava, la lava l'hem fet amb bicarbonat i colorant i li posarem aquest vinagre perquè surti la lava. Val. És un moment que enfocarem en el volcà. Ara està enfocat el volcà. Vinga, quan vulguis, Àlex. Ara li posa vinagre. Mireu la lava com surt. A veure, posa-li més, a veure si surt més lava. Ja s'ha vist molt bé. Molt bé, i un fort aplaudiment a